Després de caure la temporada passada en les semifinals del playoff pel títol de Primera Catalana, l'equip masculí del Club de Rugbi Carboners de Terrassa vol fer un pas més en la seva trajectòria i buscarà classificar-se per la Divisió d'Honor Vueling, la màxima categoria del rugbi català. La Federació Catalana ha sortejat els tres grups de la fase prèvia, que arrencarà el 30 de setembre i finalitzarà el 18 de novembre. El conjunt groc i negre està enquadrat al grup B i farà el seu debut a casa contra el Badalona. A la segona jornada, els carboners visitaran el Sant Cugat B per acabar la competició al camp del Futbol Club Barcelona Blau. La resta de rivals dels agarencs són Químic, Mataró i Manresa. Els 21 equips jugaran un total de 6 partits cadascun a la fase prèvia, amb les novetats de l'Osona, que entra en el lloc del GEC, i del Quebrantahuesos aragonès, que ha arribat a un acord amb la federació per competir a les lligues catalanes i així millorar el nivell dels seus equips sèniors. Els 4 primers de cadascun dels 3 grups es classificaran per disputar la fase final de la Divisió d'Honor, que estarà formada per 12 equips i que constarà d'una lliga regular a una sola volta i els posteriors play-offs.